Diada, agraïm la presència de tants santcugatencs i santcugatenques, de tantes entitats, de tants grups polítics que avui ens acompanyen malgrat aquest temps, però que estic convençuda que al llarg del dia acabarà sortint el sol, perquè sempre acaba sortint el sol. En les festes nacionals, els estats acostumen a alimentar l'orgull patri i el sentiment de pertinença en contraposició a un enemic exterior o interior que suposadament vol destruir l'estatus quo territorial, cultural i econòmic que es va aconseguir en un passat remot, imaginari i gloriós. Les desfilades militars i l'exhibició de material bèl·lic tenen sempre com a objectiu exemplificar aquesta idea de defensa territorial i dels valors propis. La Diada Nacional de l'11 de setembre és justament tot el contrari. Els actes de les institucions catalanes, una vegada fetes les ofrenes floral aquí davant del monument de Rafael Casanova en record al setge i a la caiguda de Barcelona del 1714, són actes propositius, integradors i cívics, perquè els catalans i les catalanes som una comunitat mestissa, plural i oberta que no li pregunta a ningú d'on ve, sinó precisament on vol anar. El que és determinant per sentir-se part d'aquesta comunitat no és l'origen, ni la llengua, ni la religió de cadascú, sinó la voluntat de construir un projecte en comú. Aquesta idea de país obert, integrador i en constant construcció té la seva plasmació més evident en els nostres barris, pobles i ciutats. Quan ens omplim la boca parlant de model de ciutat, en realitat hauríem de referir a la feina que fa cadascú de nosaltres per impulsar polítiques integradores i populars que arriben a tothom i que estan fetes i pensades per a tothom. Polítiques que es contraposen a l'elitisme, a l'exclusivitat i la segregació per raons econòmiques o culturals. Quan parlem de model de ciutat, també ho hem de fer de model de país. I ens referim a escoles de qualitat, uns serveis socials que atenen els problemes de la gent, l'habitatge com un dret fonamental de les persones i no pas com una inversió econòmica d'alt rendiment, com evitem que la gent sigui expulsada del lloc que els ha vist néixer, cultura per a tots els públics i a l'abast de tothom, qualitat de vida per a les persones grans, un entorn sostenible, creixement econòmic generador de riquesa i de llocs de treball de qualitat i ben remunerats, equipaments esportius i culturals a l'alçada del que les persones es mereixen, serveis públics que busquen l'excel·lència. Tampoc oblidem l'agenda feminista que ens porti d'una vegada per sempre a la igualtat real i efectiva entre dones i homes. I tot això també com ens involucrem en la defensa dels drets fonamentals de les persones refugiades a través d'una ciutadania crítica i responsable. En definitiva, oportunitats i esperances per a tothom, vingui d'on vingui, parli la llengua que parli i pensi com pensi. Entre les persones que vivim a Sant Cugat hi ha moltes coses que ens fan diferents, moltes, però cadascú de nosaltres representem la rica diversitat de la nostra ciutat, no en tingueu cap dubte. Per això, quan vaig ser investida alcaldessa, vaig dir que l'Ajuntament havia de ser la casa de tothom i, per tant, els regidors i les regidores amb la seva alcaldessa al capdavant havien de representar tothom. Aquest és l'objectiu d'una institució democràtica i certament a vegades això és difícil. Sovint hi ha algú que no se sent prou representat, moltes vegades amb tota la raó, i aconseguir-ho ha de ser a dia d'avui la nostra principal prioritat. Qui digui que no li preocupa representar tothom no és un bon servidor públic. Crec humilment que la millor manera d'aconseguir-ho és amb més democràcia i poder donar la veu, escoltar i servir totes les persones del país sense complexes, sense limitacions i amb totes les conseqüències. Les urnes per davant de tot.
Aquest és un sentiment que a dia d'avui aglutina una amplíssima majoria de persones. I ara no podem malbaratar els grans consensos, ben al contrari. Els hem de donar resposta democràtica. Ha arribat l'hora de contraposar projectes, d'explicar seriosament a la ciutadania com resoldrem tots aquests reptes que abans he expressat. Reptes que són complexos si volem garantir la justícia social, el progrés econòmic i el respecte als drets i llibertats fonamentals de totes les persones. No parlem de banderes, ni de llengües, ni de religions, parlem d'il·lusions, de futur i d'esperança. Per contra, la repressió i la judicialització de la política són contradictòries amb la democràcia i el respecte a la pluralitat ideològica. Així no es pot representar tothom. Això no és ser un bon representant públic. Però malauradament, res fa pensar que aquest octubre l'Estat espanyol reconsideri el seu posicionament recent. Per això faig una crida al diàleg, la reconciliació i al debat polític. Tornem a fer política. Hi ha un bé superior, que és l'interès general, que ens interpel·la a seure, a enraonar i a posar-nos d'acord. Avui potser en poques coses, però si seguim enraonant, estic segura que cada dia estarem més a prop els uns dels altres. Aquest és el desig de moltes catalanes i molts catalans, també de la majoria dels que volem la República Catalana com a eina per assolir tots els reptes socials, econòmics i polítics que he esmentat abans. Els que s'aferren a la confrontació, l'insult i la falta d'empatia són només uns quants a banda i banda, sorollosos, però només uns quants. La tradició catalanista que compartim moltes forces polítiques ens ha d'empènyer a seure i a acordar com podem donar la veu a tantes persones que la demanen. Un referèndum ha de ser possible. L'Estat espanyol ha de frenar la repressió. Avui, el nostre veí, el Raül Romeva, hauria de ser aquí, amb la seva família, envoltat dels seus amics i dels gausacs. Mentre ell i la resta de preses polítiques i presos polítics i persones exiliades no puguin tornar a casa amb els seus, aquest país no podrà tirar endavant i avançar en el seu progrés econòmic i social. No podem mirar cap a una altra banda. Aquest objectiu ha d'interpel·lar-nos com a mínim els que avui som aquí. Com a alcaldessa, desitjo que tota la gent de Sant Cugat s'hagi sentit representada per les meves paraules. Potser no en totes, però estic convençuda que sí en una bona part d'elles. D'això es tracta, d'acostar-nos, d'escoltar-nos i d'estimar-nos. Bona Diada Nacional. Gaudiu-la tots i totes com millor vulgueu, acompanyats de la vostra gent, amics i familiars. Jo ho faré aquesta tarda manifestant-me pacíficament i democràticament, com he fet sempre. Visca Sant Cugat i visca Catalunya! Yeah.